Benvingut a un nou vídeo. Últimament estan siguent vídeos de teràpia personal que m'estan ajudant a mi mateix, però jo sé que estic construint la persona que realment, pues sí, pot ajudar uns altres. No està siguent la meva missió principal, o sigui, perquè tinc el cap confós, però quan entra al meu YouTube ara dic, ué, jo, tu, està guapíssim que hi hagi no sé quants vídeos més o menys et vas trobant títols de creixement personal i, bro, en català, bro, m'està fent sentir-me aquesta puta merda, per això porto 3 vídeos avui, ¿vale? I et vinc a compartir algo que dona superfàstic, o sigui, la perfecció, algú com jo ara mateix dona asco, perquè tinc el menjar a l'esmorzar refredant allà pesat per mantenir el múscul. Tinc aquestes llimones i el gengibre per començar a aplicar llimona i gengibre cada matí per no tornar-me malalt. Jo què sé, jo no sé fins quin punt és bo, ja ho buscaré el dia de demà quan aquest mateix vídeo sigui la millor, amb unes pomes correctes i tal. Però quan porti també l'experiència d'haver implementat aquest hàbit. Llavors, el primer no és mirar el reel de la persona que sé que fa els potets de gengibre i llimona, no és mirar-lo perquè em donarà tant fàstic de tan perfecte i tan bon físic que té aquella persona que no voldré ni fer-ho. Perquè dona retxàs, sí, a mi em dona retxàs quan perdó per l'escombra, que ara vaig escombrar, com he dit abans, el sostre de les teranyines i tot, doncs, poder quedar fatal, no? Tu, pues, que algú que ho fa tot tan bé dona fàstic. I la cosa és mil·límetre a mil·límetre, saps? No saturar-se i escoltar el teu ritme. Ja ho he dit molts cops, però ho seguiré dient. Total, que com que, com que sé que això s'ha de fer suc, ho vaig exprimir tot, pues sí, mandra, em fa mandra, però jo sé que ho he d'implementar perquè ho vaig dir, i això es tracta d'aquesta sèrie de vídeos que són inclús només amb la webcam del portàtil aquí a casa la mama. Això és recuperant la puta paraula, la meva puta paraula, ¿vale? Llavors, vaig a exprimir-ho. Número 1, no sé com fer-ho perquè crec que hem perdut els exprimidors. Número 2, tinc una gana de la hòstia i tinc l'esmorzar. 1.000 calories al congelador refredant-se. Però bueno, vaig a fer el suc i després esmorzo i t'ensenyo una mica l'esmorzar. Vale, pues es nota que he estat 8 o 10 mesos fora de casa perquè aquest no l'havia vist encara. Ah! Habemos exprimidor, habemos exprimidor. Joder. Vaya... Buah, tinga llargo, tindre llargo. De ladrón, però... Bro, és un lladre llarg, que està lluny l'enxuf, això és una locura. I, i puc fer-ho davant de la càmera, pràcticament. Ah, aplicando. Vamos a, vamos a aplicar. Lo que pots ficar a la tapa, a veure, la tapa està bastant bruta, però com que la càmera és bastant mala, és la webcam, ja ho he dit. A veure, deixa'm mirar, que a Espanya no són com es veu que els alemans miren les instruccions. Aquí a Espanya no. Això sembla que vagi aquí. Això sembla que vagi aquí. I això sembla que és la pulpa. Vale. Hòstia, que té com medidor de pulpa, saps? Que loco. Vale, ja tinc el medidor de pulpa. El vaig ficar bastant ample. I això pensava que era per ficar-ho així com a tapa i que la mateixa tapa xafés. Però no. No, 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 no. Funciona així.
A veure, que no he mirat si estava net el recipient, saps? Perquè com, si està com la tapa, tu... Però bueno, mai por, mai por. Que, com si no hagués fet suc mai, saps? Els faig cada dia aquí al restaurant, saps? Suc de taronja per cada puto dia. Mm. Però, no sé, em fa gràcia, em fa gràcia. Ok, vaig a optimitzar recursos. Cortar, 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 i em queden tres, però si no em quedo sense taula. Limones, limones! Vale, em falten dos. Llavors ja aniré per esmorzar i buscaré la info de com extreure-li tot el gengibre, perquè no sé si ha de ser bullint o com ha de ser ara, o exprimint-lo també, triturant-lo, no ho sé. Però acabo d'exprimir, esmorzo, i llavors també aniré segurament a comprar els potets, ja m'he calentat. Ha sigut començar i m'he calentat, aniré a buscar els potets per ficar la dosis, per tindre el suc diari. M'he enterat ara que té doble medida. Aquest és per taronja i aquest és per llimona, precisament. Però bueno, ja està fet. Ara el daño ja està hecho. Llavors, pues res, això per una banda. I aquí ja tinc... Això ho guardo a la nevera. Llavors aniré per ensenyar-vos l'esmorzar. És comprar el sostre, com he dit, i també vull comprar pollastre. No sé si em donarà per temps. Jo crec que sí. Vale, però finalment ho deixo, ja aniré per guardar l'exprimidora i això ho deixaré en parèntesis. Let's go.